Hola, benvinguts i benvingudes a aquesta presentació. Jo soc Núria, membre de Famílies pel Valencià, i a continuació tractaré d'explicar-vos com anirà la nova matrícula per al proper curs per a infantil de 2 o 3 anys. Bé, sabem que actualment partim d'una nova normativa, tenim una nova llei d'educació vigent, que és la llei 1/2024, la mal anomenada Llei de Llibertat Educativa, que, entre d'altres aspectes, regula l'elecció de la llengua vehicular. És a dir, això com a famílies és el que haurem de marcar ara en el procés d'admissió. Com i quan elegirem les famílies que matriculem per primera vegada, no? Els nostres xiquets i xiquetes. Bé, doncs així teniu el que diu la llei, al capítol 2, article 9. Per entendre, el més important és que el període d'admissió serà online a través de la secretaria virtual i que el període va del 6 fins al 14 de maig, és a dir, això ho tenim ja ahí. Haurem de marcar la llengua base de preferència, que serà valencià o castellà. Clar, el primer que pensem és, se'ns respectarà aquesta llengua que nosaltres marquem? Doncs hem d'entendre que no sempre es respectarà l'elecció de la llengua. Per què? Perquè on vaig el meu xiquet o xiqueta dependrà no sols del que triem, sinó del que trien la resta de famílies del grup. A més, també dependrà de si en el col·legi hi ha una classe, sols una aula per grup o hi ha diverses aules, tot això. Anirem fent-ho al llarg de la presentació, tots aquests aspectes. Partim de que aquesta presentació l'hem preparada per a les zones valencianoparlants. En la imatge de baix podeu veure la part marcada de color rosa, serien les zones valencianoparlants. Pensem que hi ha només una única aula per nivell. Què passarà? Aleshores, en aquest cas, el recompte es fa per la llengua majoritària, és a dir, si la majoria de famílies ha triat com a llengua base en valencià, aleshores aquesta aula d'aquest nivell serà en valencià. Si per contra la majoria de famílies ha triat castellà, la llengua base d'aquesta aula serà el castellà. Què passaria si hi haguera un empat? Bé, doncs si hi haguera un empat, en aquest cas, com estem en zona valencianoparlant, la llengua guanyadora, diguem, seria el valencià. D'acord? Anem a veure què passarà en centres que hi ha 2 aules per nivell. Així trobem una simulació que hem fet una ràtio de 25 alumnes. Sabem que la ràtio són l'alumnat que cap en una aula de primària, per exemple. Aleshores, què passarà així? Mirem. Pot passar que les 2 aules siguin en la mateixa llengua o bé que siga una aula de cada. Pensem que, un exemple, si 38 famílies trien valencià i 12 famílies trien castellà, aleshores, com hi ha menys d'un 25% de famílies que han triat el castellà, les 2 aules serien en valencià. Per contra, si 37 famílies trien valencià, però 13 famílies trien castellà, aleshores hi hauria una aula de cada. Recordem així el que venim dient, que és molt important fer la separació d'alumnes per aula a raons pedagògiques. Això què vol dir? Que si les 2 aules tenen la mateixa llengua vehicular, l'alumnat es pot moure d'una aula a una altra per raons pedagògiques, per necessitats educatives especials, perquè hi ha que barrejar l'alumnat, que està molt recomanat, cada X cursos. Per contra, què passa si hi ha una separació només tenint en compte la llengua? Aleshores pot passar que una aula estiga carregada en molts alumnes que tenen necessitats educatives especials o que requereixen d'una atenció especialitzada i l'altra no. És a dir, pot passar que no siguin homogènies les 2 classes. Per això és important sempre que per raons pedagògiques les 2 aules del mateix nivell tinguin la mateixa llengua vehicular. Anem a veure el cas d'una escola que té 3 aules per nivell. Bé, en aquest cas, per exemple, així tenim una simulació. Seria, si 63 famílies trien, per exemple, el valencià i 12 famílies el castellà, es farien les 3 aules en valencià. Si
38 famílies trien valencià i 37 famílies trien castellà, aleshores, en aquest cas, faríem 2 en valencià i 1 en castellà. Hi ha escoles, sabem que són més grans i que tenen més aules per nivell. Aleshores, en aquests casos, us recomaneu que vosaltres mateixa podeu calcular els percentatges. En la llei trobeu en l'annex 1, així teniu una imatge, on estan, segons el nombre d'unitats i atenent als percentatges d'una llengua o de l'altra, els nombres d'unitats que correspondrien a cada llengua cooficial. D'acord? Una altra pregunta molt important que ens fem les famílies és: cada any s'haurà de tornar a llegir la llengua? Bé, doncs, la resposta és que no. La llengua es manté, és a dir, la llengua que triem, o millor dit, la llengua que ens assignen, perquè com hem vist no sempre correspondrà el que triem al que ens assignen, anirà acompanyant el nostre xiquet i xiqueta al llarg de la seva escolarització dins del mateix centre educatiu, en aquest cas fins que acabe la primària. Tornarem a triar quan anem a l'institut, és a dir, en l'educació secundària obligatòria, tornarem a marcar en la matrícula quina llengua base volem. Això és important perquè, clar, ens fem la pregunta de la llengua base és la que vehicularà totes les assignatures? La resposta és no. És molt important entendre que no estem tornant a les antigues línies. És a dir, si triem valencià no és tot en valencià i si triem castellà és tot en castellà. En tots els casos tindrem presència de les 2 llengües oficials. El que passa és que el percentatge majoritari serà la llengua base que triem o que ens assignen. Aquest percentatge, a més, no es fixa, és a dir, que anirà canviant. Mireu, així teniu una taula on es veu que en infantil la llengua base predominant tindrà una presència d'un 65% i l'altra llengua base cooficial un 25%, quedant el 10% per a l'anglès. Això vol dir que si en tria valencià i l'aula té com a llengua base el valencià, en infantil farem un 65% en aquesta llengua. Això és molt important perquè sabem que en les primeres edats les criatures tenen el cervell molt plàstic, per això diguem com esponges. Aleshores, és molt més fàcil aprendre la llengua. Per tant, si volem que assimilen molt bé els conceptes en valencià, aquesta seria la nostra opció. Si observem en la taula, en el primer cicle de primària, que recordem que només són dos cursos, primer i segon de primària, la llengua base predominant tindrà uns percentatges entre el 60 i el 50. L'altra llengua cooficial es mantindrà en el 25%. Per què varia aquests percentatges de la llengua base predominant? Doncs perquè l'anglès pot variar entre un 15 i un 25%. Important, de què depèn de què varie l'anglès? Bé, doncs això no ho triem les famílies. Ens deixen, entre cometes, triar valencià o castellà, però l'anglès no. L'anglès el tria l'equip docent, el centre, és a dir, finalment les persones expertes, les que entenen d'aquestes coses, que deurien triar, diguem, les llengües són les que trien l'anglès, però no el valencià o el castellà, com hem dit. Si observem la resta de primària i la secundària, ficant el foco en primària, que és el tema que ens importa ara, penseu que són 4 cursos, tercer de primària fins a 6è de primària. Bé, doncs així, la llengua base que hem triat estarà al voltant del 50%. Inclús en alguns casos pot baixar al 47,5% si tenim un 25% d'anglès. Per què recalque aquest percentatge del 50%? Doncs mireu, perquè els estudis científics diuen que la presència a l'escola de les llengües minoritzades ha de ser com a mínim el 50%. I parlem de mínims. És a dir, el valencià és una llengua minoritzada. Per tant, sols marcant valencià assegurem que l'alumnat pugui ser competent en ambdues llengües. És a dir, marcant valencià assegure que el meu xiquet o xiqueta va ser competent tant en valencià com en castellà. D'altra banda, si tria castellà, només garantís que aprenga el castellà, però no el valencià. Això és molt important. Clar, ens preguntem, com podem conèixer el projecte lingüístic de centre si estic dubtant entre diverses escoles? Bé, malauradament us he de dir que no ho podem conèixer. Abans sí que podíem triar l'escola
atenent a altres motius pedagògics, però també atenent a la llengua que predominava en l'ensenyament. A dia d'avui, degut a aquesta llei, no podrà passar, perquè anirem a cegues al procés d'admissió. Clar, quan es sabran els resultats? Ja quan es formalitzi la matrícula, perquè s'haurà fet el recompte de les famílies que han triat per valencià i per castellà. Tot i això, sí que és veritat que nosaltres us recomanem que quan aneu a les portes obertes, quan aneu a preguntar al centre, mireu a veure quins han sigut els resultats. Sabeu que la llengua base de la resta dels nivells de l'escola es va determinar en una consulta realitzada entre els mesos de febrer i març d'aquest mateix any, i el resultat de la consulta no afectarà la llengua de la xicalla que s'incorpora ara, però pot donar una idea del pensar de la comunitat educativa i del projecte lingüístic que defineix el centre. És a dir, us animem a que pregunteu i que us informeu al respecte en el vostre centre. Sabeu que tenim infinitats de raons per marcar el valencià. Potser diguem que la més evident, com vos hem dit, és que per a garantir el compliment de la legislació vigent, com és la llei d'ús i ensenyament del valencià, per exemple, que diu que qualsevol que hagi estat la llengua habitual en iniciar els estudis, l'alumnat ha d'estar capacitat per a utilitzar oralment i de manera escrita el valencià i el castellà en igualtat de condicions. Com vos he dit, això només ho garanteix un 50% de presència del valencià, que només es garanteix triant valencià. A més, sabem que el valencià on s'aprèn a llegir i a escriure és a l'escola, com ens indica l'enquesta de coneixement i ús social del valencià, l'última va ser del 2021, que podeu veure en la diapositiva. A més, tenim infinitats de raons, que sabem millorar el rendiment acadèmic, el desenvolupament cognitiu, a més, s'integra la societat en la que estem, és l'accés a la nostra cultura, a la llengua del territori. Moltíssimes raons que podeu trobar ací. A més, tota aquesta informació i més la podeu trobar al nostre web www.familiespelvalencià.org. Ací teniu una imatge de la nostra pàgina web on podeu entrar i hi ha moltíssim material que us animem a utilitzar. Hem elaborat uns tríptics que els podeu trobar tant en valencià com en castellà, que són específics d'aquest procés de matriculació, d'admissió, que vos animem a fer-ne difusió. A més, si entreu al web, veureu que tenim quantitat de material, des de cançons, tríptics, materials de divulgació per entendre la llei, cartelleria. Inclús trobareu material en diversos idiomes i moltes il·lustracions que ens han regalat molts artistes que estimen la nostra llengua com nosaltres. Per últim, només dir-vos que ací teniu uns còdics QR que us portaran directament a l'enllaç a la nostra web i a les nostres xarxes socials d'Instagram i de Telegram, on podreu estar informades en tot moment de totes les novetats. Qualsevol consulta també o casuística particular o inquietud que tingueu, ens podeu escriure tant al nostre correu, que trobareu al web, com per Instagram. I hi ha res més que donar-vos les gràcies per la vostra atenció i, això sí, no oblideu que pel futur i pels drets lingüístics dels nostres xiquets i xiquetes marqueu conscients. Gràcies. Tria-la, tria-la, tria el valencià. Tria-la, tria-la, tria el valencià.